Amics i amigues tots plegats, en primer lloc agrair la vostra assistència en aquest acte de donar a conèixer el nou candidat a l'alcaldia per part de Convergència Democràtica de Catalunya i per part de Flux. Per a mi, us vull dir que és un honor i un gran orgull poder representar aquests dos partits polítics per tal d'encapçalar la llista que entre tots plegats hem de treballar i hem de treballar de valent i molt ens pugui portar a guanyar les eleccions. Per tant, vull agrair molt sincerament a tota la militància de Convergència, especialment, i a la militància de Flux, la seva confiança que han depositat en mi. Jo em comprometo davant de tots vosaltres de treballar de valent, de treballar amb molta responsabilitat per tal de tirar aquest poble cap endavant. Nosaltres, al mes d'abril, vam presentar un pacte, Convergència i Flux, un pacte de ciutat. No hi havia res més que un pacte per treballar per Salou. Quan hi va haver el canvi de govern, jo vaig dir que hi havia un nou estil, una altra forma de treballar i de fer les coses. Crec que en 2 anys la feina feta pel govern amb un soci, com és el PP, per pel govern del pacte de Convergència i el pacte de Flux, hem demostrat que hem tingut i tenim capacitat de generar confiança. Confiança en la inversió en moments molt difícils de crisi econòmica com són els que està patint el nostre país. I això és bo, perquè la inversió significa creació de riquesa, que és qualitat de vida pels ciutadans de la nostra ciutat, i també, com no, cal dir-ho, és la millor política social, perquè és l'única manera de crear llocs de treball. Recentment hem tingut una gran notícia a través d'una inversió molt important dedicada a les coses que són més de 150.000 metres quadrats dedicats a un equipament esportiu per part d'un privat. Però bé, això simplement és una reflexió. El que vull dir també és que això és fruit de la tasca d'un govern per de tots els homes i dones que esteu aquí i els que no han pogut venir. De tots els homes i dones de Flux i de Convergència Democràtica de Catalunya. Tenim un gran repte i tenim un pacte no només de present, sinó també un pacte de futur. Un pacte que no va als personalismes de ningú, però sí que és un pacte per persones, per ciutadans i ciutadanes de Salou, pels militants del Flux i pels militants de Convergència. Jo us encoratjo a que treballeu de valent també de la mà, tots plegats, per tal de que ens puguem convertir en aquella força política forta que pugui garantir el futur de la nostra ciutat. Un futur en el que, com veieu, hi ha 16 partits, diu que hi ha 16 partits que es volen presentar a les properes eleccions, amb un risc de disgregació del vot i, per tant, amb un risc d'un govern feble. Això seria el pitjor que pogués passar a Salou. Nosaltres, els de Convergència, la gent de Convergència i la gent de Flux, hem tingut aquesta capacitat de crear una força política conjunta, un projecte polític estratègic, per tal de presentar-nos com l'alternativa a un govern feble. És a dir, nosaltres som el govern fort. Per tant, treballem tots de valent perquè el 22 de maig la victòria sigui de tots plegats. De vosaltres, dels homes i dones de Convergència i dels homes i dones de Flux. Perquè aquest serà la gran victòria també per Salou. Perquè entre tots podem millorar la nostra ciutat. Per tant, a treballar perquè tots sou iguals, siguin de Convergència o siguin de Flux. Per tant, insisteixo, a treballar tots plegats, metem-ho a la vostra disposició i a guanyar les eleccions. Moltes gràcies a tots per la vostra confiança.